i serà mare de motor. David Salom serà un dels primers pilots que competirà a la nova categoria de Superbikes, la categoria Evo. L'equip oficial Kawasaki ha confiat en el mallorquí per desenvolupar el tipus de moto que hauran de dur tots els pilots a partir de l'any 2015. David Salom es prepara per ser un dels protagonistes d'una temporada de transició al Mundial de Superbikes. Enguany conviuran les motos de sempre amb les de la nova categoria, anomenada Evo. Acompanyem Salom al gimnàs, on abans d'entrenar ens conta en què consisteix aquesta nova categoria. És lo mismo que una Superbike que ha habido hasta ahora, pero motor y electrónica son totalmente de serie. Això vol dir que són motos més econòmiques. El 2015 tots els equips hauran de competir obligatòriament amb motos d'aquesta categoria. Així es vol solucionar un dels problemes del Mundial de Superbikes, que cada vegada hi ha menys pilots que es poden permetre competir per qüestions econòmiques. Lo que vamos a hacer es evolucionar y intentar desarrollar lo mejor posible una moto de cara al 2015, la categoría Evo, que puedan tener una moto para poder ganar el campeonato. Serà una temporada d'impàs, però això no vol dir que renunciï a guanyar curses. Como piloto y como equipo, lo que también queremos es estar delante en esta categoría y bueno, supongo que, o esperemos que podamos estar lo más arriba posible y poder ganar carreras. Salom també s'havia plantejat entrar enguany al Mundial de MotoGP, però assegura que aquesta oportunitat que li dona Kawasaki el motiva més. Tengo más ganas de hacer este proyecto que no de haber entrado en cualquier equipo de MotoGP en la categoría de CRT, por ejemplo. És la vuitena temporada de Salom com a pilot professional. Ara té 29 anys i molt per fer. En este campeonato del Superbike es muy diferente al MotoGP. MotoGP hay pilotos que ya con 30 y pocos años ya son pilotos muy veteranos y en Superbike es bastante diferente. Yo creo que en el Superbike podemos seguir con una trayectoria más larga. El 5 i el 6 de febrer farà uns tests a Jerez i el 17 i el 18 de febrer els darrers de la pretemporada a Phillip Island. La primera cursa serà allà mateix, a Austràlia, el 23 de febrer.